Tremolant, a poc surt del cine. Sessió de nit, avui ja és l'últim dia. S'endú el cartell, arriba a casa i l'espia. L'habitació es transforma en un món nou, on comença el carrer blanc, que és la petita rambla del poble sec. Parlen de la pluja que ha plogut, imatges molles als miralls damunt l'asfalt. És per això que el teatre està tan buit. Potser és per això que avui sento tan buides les meves mans. Tornarem a posar els peus damunt la sorra a la platja de Barcelona una nit de juliol. I escriurem que no es perdrà mai més la vida, que donem